Quan s'apropava la festa de la Santa Creu, una nit, Fra Lleó va anar a l'hora de costum on era Sant Francesc per resar les matines. No el trobà i va pensar que devia estar en oració en algun lloc del bosc. Eixint, i sense dir ni piu, el buscava a clar de lluna. Finalment va sentir la veu de Sant Francesc, s'hi va acostar i el trobà agenollat amb la cara i les mans alçades al cel, mentre deia amb fervor d'esperit: «Qui sou vós, dolcíssim Déu meu? I qui sóc jo, inútil servent vostre?» I repetia les mateixes paraules sense dir res més. Fra Lleó, molt sorprès, alçà els ulls i mirà al cel, i de sobte va veure baixar un raig de llum bellíssim i enlluernador que es posava damunt el cap de Sant Francesc. I de la flama lluminosa eixia una veu que li parlava. Fra Lleó, però, no entenia el que deia. Davant aquella meravellosa aparició se sentia indigne i no volia destorbar Sant Francesc. Així, va esperar a veure com acabaria tot allò. Parat i quiet, va veure com el sant estenia 3 vegades les mans cap a la flama i al temps la flama tornava cap al cel. Llavors, Fra Lleó va marxar tot content pel que havia vist, però com que caminava sense cura, Francesc en va sentir les petjades sobre la fullarraca del bosc i li manà que s'aturés. «Qui ets tu?» Fra Lleó», va respondre tremolant de cap a peus. «I per què has vingut aquí, frau Velleta? No et tinc dit que no vull que m'espiïs? Ara et mano que em diguis si has vist o sentit alguna cosa». Aleshores, Fra Lleó es va agenollar i li digué el que havia sentit. Li va demanar perdó amb llàgrimes als ulls i li pregà que li expliqués aquella visió. En veure a Sant Francesc la humilitat, la senzillesa i la ingenuïtat de Fra Lleó, va accedir i li va manifestar i explicar què havia passat. Així fou la visió del sant, que cantava en el seu cor per Déu cançons d'exultança. Ell, que s'havia alegrat tant per la més petita revelació, va ser digne de dons millors, ja que, havent estat fidel en coses petites, fou mereixedor de rebre'n de més grans. Déu meu i tot, Déu meu i tot, qui ets tu i qui sóc jo?